El Bosetós que rebia el Guíxols a la segona catalana, en un partit clau pels garrotxins, per aspirar a lluitar per la part alta de la classificació. Però els de la Costa Brava es van avançar per partida doble, amb gol de Xavi al minut 14 i Calico al 26. Gaitán va escurçar distàncies passada la mitja hora de joc, però un error del porter presenc Gerard Valls va acabar en penal favorable als visitants i Xavi feia el tercer gol dels guixolencs des del punt fatídic. A més, els de Jan Miquel Salavedra es van quedar amb un home menys per expulsió a falta de 20 minuts pel final. La resta de garrotxins de la categoria van gaudir d'una jornada millor. Victòria del Santa Pau per 4-2 contra el quart, així com del Besalú per 4-0 davant del Caldes, comprimint la part baixa, i sorpresa del Sant Jaume, que es va imposar al líder l'Escala per 4-1. En altres esports, s'ha acabat la primera fase de la temporada de la segona divisió de waterpolo, amb victòria contundent del Club Natació Olot contra el Caldes per 15-1. A la divisió d'honor, el tenis taula Olot Gabinet per Mar guanya per 1-5 el Mataró al seu darrer partit del curs. A l'espera dels resultats dels seus rivals, amb alguns enfrontaments menys, és molt probable que acabi la Lliga a la tercera posició, que li donaria dret a disputar el play-off d'ascens a la Superdivisió, una possibilitat que l'equip garrotxí refusaria en un principi. En canvi, s'han confirmat les males notícies per l'Escacs Olot. L'equip garrotxí va perdre per 3-7 contra el Foment, certificant el seu descens de categoria a la primera divisió.